Bon dia. Des de Solsona Experience us volíem oferir una visita guiada per celebrar la Setmana de la Gent Gran, com portem fent en els darrers anys. Les circumstàncies actuals, però, això no ens ho permeten. Per tant, hem hagut d'optar per aquesta visita virtual que farem a continuació. Per canviar una mica, hem decidit sortir de Solsona i ensenyar-vos un lloc diferent. Un lloc que mossèn Antoni Bach definia de la següent manera. Més solsonès que Olius, no hi pot haver un altre poble. Mossèn Bach ho diu perquè el municipi d'Olius rodeja tot Solsona, menys per la part nord. Això fa que estigui molt lligat socialment i econòmicament a la ciutat, però que alhora conservi la idiosincràsia de la pagesia de la comarca. El municipi d'Olius té gairebé 1.000 habitants, 700 dels quals viuen al Pi de Sant Just i la resta en masies rurals. El municipi té una superfície de 54 km quadrats i hi ha 4 parròquies. El Pi de Sant Just, Brics, el Castell Vell i Sant Esteve d'Olius. Del municipi d'Olius ens hem decidit traslladar a la parròquia de Sant Esteve. En aquest lloc conflueixen moltes etapes de la nostra història, començant pel poblat íber que es trobava en aquesta localitat. A l'època medieval trobem l'església de Sant Esteve i la torreta d'Olius. I en els temps més recents trobem el cementiri modernista, l'escola rural i el molí dels Cubs, que al final del segle XIX va il·luminar Solsona. La primera constància que es té de vida a la zona és el segle III abans de Crist. S'han trobat restes d'un petit assentament íber. La cultura ibèrica, com que tenia trets molt bèl·lics, s'acostumava a situar en llocs molt elevats. Per això, aquest assentament es va crear en un altiplà rodejat pel Cardener, per tal de poder controlar la zona fàcilment. A la part baixa acostumaven a construir una muralla per protegir l'entrada a peu. Els ibers s'alimentaven gràcies als ramats, a la caça, a la recol·lecció i també als conreus. Com que normalment tenien excedent, van començar a construir dipòsits cilíndrics anomenats sitges per tal d'emmagatzemar la collita restant. El que és més curiós del poblat d'Olius és que s'han trobat més de 300 sitges per alimentar un poblat de només 10 cases. Per què necessitaven tant de blat aquests habitants d'Olius? Només amb el 10% de la capacitat d'aquestes sitges ja satisfeia la necessitat alimentícia de la gent que habitava aquest poblat ibèric d'Olius. Per tant, per què era tan important emmagatzemar aquest cereal i aquest blat? Doncs pràcticament perquè el comercialitzaven. És a dir, tot el que no consumien ells servia per poder-lo comercialitzar aprofitant que el riu Cardener estava just aquí al costat i que aquest era un flux de comerç molt i molt important. Com s'ho feien, però, per tal de conservar durant tant i tant de temps aquest cereal a dintre de les sitges? Aquí tenim la recreació de lo que podrien haver estat aquestes antigues sitges. El nivell del terra hauria arribat fins aquí dalt de tot. Per tant, estaria ben bé 1,20 m per sobre de la línia de terra actual. I el blat a dintre es conservava molt bé perquè el blat que estava tocant a les parets de terra, perquè això eren cavitats fetes al terra mateix, començava a germinar. I com que per dalt havia quedat tapat per terra o per alguna pedra, això feia que dintre es creés el buit, perquè el blat que germinava començava a consumir oxigen i feia un embolcall per tota la resta de blat que quedava a l'interior. Per tant, el del voltant el perdíem perquè havia germinat, però això ens ajudava a conservar el que havia quedat a dintre. Les sitges d'Olius van tenir poca vida, uns 30 anys, des del 220 fins al 190 abans de Crist. El poblat d'Ivers va anar a zones com Setelsis, on hi havia molta més població, i van abandonar l'assentament. Les sitges, però, van tornar a tenir vida molts i molts anys més tard, a l'edat mitjana, quan la població pagava el delme a l'església de Sant Esteve, molta gent en forma de blat per la collita. L'església, perquè no se'ls fes malbé tot el delme, van pensar que eren aprofitables aquelles sitges i les van recuperar dels ibers. Això ens indica la qualitat d'aquella tècnica que es va crear fa tants i tants anys. De fet, a la restauració actual encara es pot veure la diferència entre les sitges autèntiques ibèriques, que estan cobertes amb pedres vermelles,
i les de l'època medieval, que estan cobertes amb pedres de color blau. D'Olius no en tornem a tenir cap notícia fins a l'any 985, data en què es consagra una primera església preromànica i molt més petita del que seria l'actual. Segurament aquesta primera església tenia una planta basilical. La consagració del temple actual no la trobem, però, fins a l'any 1079. D'aquesta consagració de l'any 1079 en trobem una llegenda realment curiosa que ens explica quin va ser el fet que va desencadenar que el bisbe Bernat Guillem, el bisbe de la Seu d'Urgell, assistís en aquesta. El fet és que aquest bisbe estava malalt d'una malaltia que creien incurable i es va veure obligat a encomanar-se al màrtir Sant Esteve per veure si podia ser curat. Això va succeir. El bisbe es va curar. Per tant, quan li van insistir per veure si podia venir a la consagració de Sant Esteve d'Olius, en haver estat salvat per aquest sant, s'hi va veure quasi bé obligat. A nivell arquitectònic, l'església de Sant Esteve és d'un estil romànic llombard, que té influències de la regió italiana de Llombardia. És un romànic avançat, ja que té elements com els arcs cecs que trobem als absis, que són merament decoratius, que no tenen cap funcionalitat. Un altre element que ens indica que és romànic llombard són els contraforts. El campanar original de Sant Esteve d'Olius va caure al segle XV per culpa d'un terratrèmol que va iniciar-se a Olot. Anys més tard es van veure obligats a fer l'actual. Aquest terratrèmol del segle XV també va produir una esquerda de l'absis que avui en dia encara és visible. Aquí al darrere hi trobem la Sagrera, que era l'espai que totes les esglésies tenien a 30 passes al seu voltant i que eren espais inviolables. Per tant, aquest espai era el lloc on s'aprofitava per posar el cementiri. L'antic cementiri d'Olius es trobava en aquesta esplanada d'aquí al davant. Era molt important ser enterrat al costat d'una església, perquè això t'assegurava el repòs etern i estar enterrat en una terra beneïda. La grandària del temple de Sant Esteve d'Olius crida l'atenció tenint en compte que ens trobem en un entorn rural. Al segle XII, a Sant Esteve d'Olius, hi havia una petita comunitat de clergues. Aquesta institució, més el pes socioeconòmic del poble i la zona d'activitat laboral del cardener, va provocar la voluntat de crear una església a semblança del temple de Solsona i el castell de Cardona. Entre Solsona i Olius no hi havia la desproporció actual. Cal pensar que a Olius els comtes d'Urgell hi tenien un palau. L'església és d'una sola nau, amb volta de canó sostinguda per quatre arcs torals. A l'interior d'aquesta església trobem dos altars. El de dalt, dedicat a Sant Esteve. Antigament, aquest altar estava decorat amb un retaule, que durant la Guerra Civil es va cremar. Després ja no es va tornar a recuperar i va quedar amb l'aspecte nu que tenim actualment. El que sí que conservem és una relíquia que mossèn Rodamilans va portar al segle XIX de Roma i que actualment es treu per festa major. A sota hi trobem el segon altar, a l'interior de la cripta, dedicat al Sant Sepulcre i a Santa Maria. La paraula cripta ve del grec kryptos, que vol dir amagar, i és que les primeres criptes serveixen per amagar les tombes dels màrtirs, per això estan a sota del presbiteri. La cripta de Sant Esteve d'Olius és una cripta que té tres petites naus de volta d'aresta sostingudes per sis columnes, totes desiguals. Es diu que tres d'elles podrien ser reaprofitades de l'antiga església preromànica. Antigament, a la cripta s'hi accedia pels laterals. Es baixava per la dreta entrant com un pecador i se sortia per l'esquerra purificat. Al segle XVI es modifica l'accés i es passa a entrar pel centre, ja que la majoria de criptes només tenen un sol accés. Amb el pas del temps, l'ús d'aquesta cripta va decaure, fins a acabar-se convertint en l'habitació dels mals endreços. Finalment, però, fa uns 50 anys, es va restaurar i es va deixar amb el mateix aspecte que la podem veure avui en dia, amb la pedra nua, en lloc d'enguixada i pintada com havia estat els últims anys. Això la converteix en un dels elements romànics més interessants que podem trobar en el nostre país. A redós de l'església de Sant Esteve
hi trobem tres edificis que també cal comentar. El primer és l'antiga escola rural d'Olius, que va tancar fa 50 anys. A la planta baixa hi havia la classe dels alumnes i al pis de dalt la casa del mestre o la mestra. Si continuem pel camí que baixa cap al riu, hi ha la torreta. El primer document, que és de l'any 1000, parla del Palau d'Olius, que era una residència dels comtes d'Urgell. Ja banyat pel riu Cardener, a la part més baixa hi ha el Molí dels Cucs. Se'n parla ja des del 1080. Inicialment era un molí fariner i de blat, tot i que també ha servit en algunes èpoques per esmolar ganivets. Des del 1899, l'aigua del Cardener fa funcionar un alternador que produeix llum elèctrica que il·lumina Solsona. Històricament, a Olius tenien un cementiri convencional que estava situat a la Sagrera, és a dir, a l'exterior de l'església, vora de l'absis i el campanar. A finals del segle XIX, el cementiri està en molt mal estat i els feligresos en reclamen un de nou convencional. Això va lligat amb la norma que Carles III havia dictat dècades abans, que forçava a treure els cementiris fora dels nuclis urbans i lluny dels edificis que reunissin població, és a dir, que aquesta norma instava a treure els cementiris de les sagreres. La norma, juntament amb la demanda dels feligresos, va fer que el 1915 el bisbe de Solsona, Vidal i Barraquer, encarregués un nou cementiri per Olius. Per aquest motiu, l'arquitecte diocesà Bernardí Martorell dissenya un cementiri allunyat de l'església, al costat del camí que passava per aquí a Sant Esteve d'Olius i del torrent que baixa de la Font del Rector. Aquest cementiri és típicament modernista, ja que integra la natura amb l'arquitectura, amb tot aquest seguit de roques caigudes i xiprers. Aquí també trobem un altre element perfectament relacionable amb el modernisme, la seva entrada, la porta. Amb aquest arc en catenària, o arc parabòlic, queda aquell arc típicament gaudinià que Gaudí feia amb un cordill en el qual hi penjava un pes al final i que després, quan l'invertia, li sortia aquesta forma. El cas d'aquí és curiós, ja que Bernardí Martorell era molt perfeccionista i va manar fins a 3 vegades refer aquesta porta, ja que no li agradava la manera com quedava. Ell volia que fos completament natural, que quedés integrat amb les roques dels costats. La porta ens dona accés a un espai ampli, de planta irregular i diferents nivells. Les tombes i els panteons estan excavats a l'interior de les roques i s'aprofita les separacions o bé les parts més toves de les pedres. Bernardí dona un doble simbolisme a la natura, i és que les roques caigudes volen significar decadència i mort. En canvi, les alzines i els xiprers, amb la seva fulla perenne, verda i esvelta, vida i ascensió cap al cel. Aquí al darrere trobem un altre element molt típic del modernisme, que és aquesta agulla cònica feta amb pedres sobreposades, com els mosaics de trencadís que feia Gaudí, i coronada amb una creu doble, símbol de resurrecció. A sota hi ha una petita capella, i aquest és el lloc on històricament els rectors d'Olius hi han estat enterrats. Malgrat que el cementiri ha patit algunes ampliacions, les parts més noves són dels anys 60, durant els més de 100 anys de vida, els feligresos han sabut respectar, protegir i mantenir l'estil modernista propi de Martorell, no deixant introduir cap element estrany al modernisme. Inicialment, tot i que pugui semblar estrany, en els veïns d'Olius no els hi va agradar aquest cementiri. I és que ells simplement havien demanat un cementiri nou a les afores de l'església. Un cementiri amb les seves parets, el seu xiprer i completament normal. No esperaven en cap cas trobar-se amb aquesta obra. Amb el pas del temps, però, la seva acceptació va anar a més. I no només això, sinó que ha acabat sent un dels pols turístics i un dels grans atractius que té aquesta zona. I és que, arreu de Catalunya, no podem trobar cap exemple com el nostre. Sí que hi ha panteons modernistes en diferents cementiris del país, però un cementiri en el seu conjunt completament modernista, això no hi és enlloc. I converteix Olius en un lloc únic.